El pròxim dilluns 2 de novembre es faran testos ELISA als residents positius que hi hagi a la residència de la gent gran de Ribes de Freser per comprovar l'estat immunològic i per procedir al seu desaïllament en cas que tinguin anticossos de la Covid-19. Aquesta és la darrera informació facilitada per l'Institut Català de la Salut a Girona i l'Ajuntament de Ribes de Freser en relació al brot de coronavirus detectat al centre. Arran del brot s'han produït ja 6 defuncions en residents amb patologies prèvies, segons diu el comunicat. Aquest dimecres 14 dels residents van passar a estar desaïllats fent vida normal i també s'ha començat a retirar l'oxigen als que fins ara n'havien requerit. En relació als treballadors, hi continua havent 14 persones positives, molt lleus o asimptomàtiques. La persona resident ingressada a l'Hospital de Can Davant ho evoluciona correctament, segons indica el comunicat. Des de la direcció de la residència, l'empresa gestora Sumar i l'Ajuntament es confirma que l'equip d'atenció primària de Ribes Can Davant i l'Hospital de Can Davant són els responsables de fer el seguiment clínic dels residents. S'hi ha destinat un metge, dues infermeres i un geriatre per tenir control a la residència de la gent gran.